soc nutricionista i he format part del Cau d'Olot durant 10 anys, així que quan em van proposar si volia col·laborar amb aquest Sant Jordi em va fer molta il·lusió. Avui us ensenyaré una recepta de roses de Sant Jordi comestibles. Són saludables i molt fàcils de fer. Començaré ensenyant-vos els ingredients i els estris que necessitarem. 40 grams de nous, 5 dàtils mig joule, una cullerada i mitja petita de llevat, 300 grams de farina integral, una cullerada petita de canyella de Ceilan, 170 grams d'aigua, 2 cullerades grans d'oli d'oliva verge extra, un polsim de sal, mitja llimona, 3 pomes, una mandolina, una cullera gran, un ganivet, un bol apte pel microones, una batidora, el vas de la batidora, un corró, un motlle amb paper de forn o un motlle de magdalenes. El primer que farem serà treure el pinyol, els dàtils mig joule i posar-los en remull. Utilitzarem aquests dàtils ja que són més tous i ens donaran una textura molt bona i una dolçor molt bona. Seguidament, en un bol apte pel microones, barrejarem aigua i el suc de mitja llimona. La llimona conté vitamina C, que és un antioxidant que ens ajudarà a que la poma no es torni de color marró. Ara tallarem les pomes. Per fer les roses no les pelarem, ja que ens interessa el color vermell. Només les hem de tallar per la meitat, treure el cor i tallar-les fines. Les podem tallar amb un ganivet, d'aquesta manera, o utilitzant la mandolina. Les tallarem començant pel costat. Ens quedaran talls així de fins. Ara ja tenim les pomes tallades. El que farem serà posar el bol al microones a màxima potència durant 3 minuts. Deixarem reposar i li posarem 3 minuts més. Si en 6 minuts les pomes no ens han quedat toves, li podem posar una estona més. Un cop ho tinguem, reservem. Ara agafarem els dàtils que teníem en remull, els posarem en el vas de la batidora i els triturarem junt amb una mica d'aigua del remull. Volem aconseguir una pasta que no sigui ni molt líquida ni molt espessa. A continuació farem la massa. Farem servir la farina integral, ja que és molt més nutritiva que la blanca. Posarem la farina, l'aigua que sigui tèbia, la canyella, el llevat, l'oli i un polsim de sal. Ho barrejarem bé, però sense passar-nos de l'amassat, perquè no volem que el gluten s'activi molt i la pasta quedi massa gomosa. Els ingredients incorporats en la massa, aquesta la separarem en dos. Cada una l'estirarem amb el corró de manera que quedi molt fina i volem obtenir un rectangle de 40 de llarg per 30 d'ample. Més o menys podeu retallar les puntes perquè us quedi exacte. Tenim el rectangle de massa fet. Quan l'estigueu estirant, poseu una mica de farina sobre el marbre o on l'estireu perquè així eviteu que s'enganxi i aneu-la girant de tant en tant. Bé, el següent que hem de fer és posar la pasta de dàtils que hem fet a sobre la massa. Recordeu que això és una meitat de massa, per tant hi ha d'haver per la següent. Un cop posada la pasta de dàtils, hi tirarem nous que haurem triturat per sobre. Ara tallarem la massa en tires de 4 centímetres d'ample. N'han de sortir 10. Un cop tenim les tires tallades, anem a posar la poma. Com veieu, ha quedat ben tova. La col·locarem a la meitat de la tira que sobresurti una mica i solaparem un tros de poma sobre l'altre. Més o menys n'hi cabran uns 10. Un cop hem posat les pomes, dobleguem la tira per la meitat i l'enrotllem. Com veieu, ja tenim les roses formades. Aquestes les posarem al motlle. Per donar-li un últim toc hi tirarem canyella en pols per sobre. Després les posarem al forn, que ja l'hem preescalfat a 220 graus, sense ventilador, per evitar que la poma es cremi. Ho deixarem uns 30 minuts, però depèn del vostre forn, per tant, estigueu al cas. Bé, ja estan cuites. Aquí tenim les nostres roses de Sant Jordi comestibles. Espero que us animeu a fer-les i que les disfruteu molt. I moltes felicitats al Cau d'Olot per organitzar aquestes jornades de Sant Jordi.